bones vacances. És hora de dir-li adéu a la nostra escola i a la nostra professora. Això és el que no mola. La primària milloraré, però a la secundària entraré. A l'institut moltes coses emocionants em passaran, coses que els meus companys també afrontaran. Això és un gran pas per a mi, perquè me'n vaig d'aquí a l'insti. Aquests últims dies no tenen fi. Faig això perquè em sento feliç i emocionat. El poema ja s'ha acabat. Molt bé, ara vindrà Mar. Mar ha preparat el que ella sap fer més bé, que és escriure. No diguis més. Hola, soc la Mar Salvador i he preparat un escrit per tots vosaltres. Porto molts anys en aquesta escola i vull emportar-me molts bons records aquí, com els Carnestoltes, com a la P5 de l'any 2004-2005, les castanyades, els Nadals. També vull emportar-me records dels professors, com del Xavi, que ens feia anglès de petit i quan dèiem el proper en anglès ens donava una careta somrient o medalles de paper. També de la Mercè, la primera mestra que vaig tenir amb una imaginació superguai que m'agradaria recordar i guardar. I de la Marisa, que tant m'estimo. També m'emporto molts records dels companys, com de la Clara, que se'n va a un diferent institut que jo. D'ella me'n vull emportar l'imaginació. I dels companys que s'han anat a un altre país, com l'Oliver. M'agradaria que en aquesta escola quedés un record de mi, per sempre, i no només de mi, sinó de tots els meus companys. Em fa molta pena deixar aquesta escola, però la vida és així, un petó ben fort per a tothom. Els alumnes de 6è D que s'han preparat amb un poema. Marta i Joel, sisplau. Un gran canvi. Això ja s'acaba. Ens ho hem passat bé. Jo amb tu jugava i m'ho passava bé. Jo estic atenta, però ell no s'assabenta. Coneixent nous amics, amb records molt bonics. Aquí quan plovia, tothom es divertia, jugant amb un amic o fent-se un embolic. La Belén ens ha ensenyat a jugar a matats. La Sònia una pauta ens va donar i la flauta vam tocar. Amb el Víctor vam jugar i un excel·lent ens va posar. La Marta ja no ens fa por i ara és la millor. El Xavi fem enfadar, però ell amb nosaltres vol jugar. Amb l'Alexandre a la Cantània, el dia 6 de juny, hi vam anar tots junts. El relleu ens va costar, però el vam acabar. Ja arriba el moment, tothom se separa i se'n va corrents. A nosaltres ens toca ara, però l'any que ve li tocarà a un altre 6è. Soc Joel i vull que sapigueu que d'aquesta escola m'emporto molts records de vosaltres. Adéu. Dic adéu a tots els professors, a tota l'escola que m'han arribat fins al cor. Aquesta escola ha sigut molt xula, però també ha sigut una miqueta dura. La Marta m'ajudava en tot el que necessitava, però també dels pèls s'estirava. El Xavi feia molts crits, però era bo, som bons amics. El Víctor és un crac, el millor. No el conec molt, però és bo. La veritat, d'ell no puc dir res. Em quedo amb la boca oberta quan el veig fent skate. Maria Teresa, ja s'ha acabat. M'he fet gran com un bebè m'has criat. La Irene és molt respectuosa, però també es posa una mica nerviosa. A la Belén sempre la miraré, ella sap que mai l'oblidaré. A l'Ester la vull veure i ensenyar-li com faig els deures. A la Sandra molt l'he trobat a faltar i l'altre dia amb tots nosaltres va venir a sopar. La Sara és la cap d'estudi, de tot és capaç. Ara no pots dir que no té nombrat. La Marisa tot el seu amor m'ha donat i jo un poema li he regalat. Marisa, jo també et dono tot el meu amor. És teu, el meu cor. Els meus companys sempre els estimaré. Uns per aquí, uns per allà, però al meu cor sempre els tindré. A escola sabeu que us estimo molt, però a l'institut me'n vaig jo. Aquest poema va per tu dedicat. Et dic adéu, escola vora del mar. Concretament, que han preparat un poema una miqueta diferent. I, sisplau, us demano de fer molt de silenci perquè necessiten concentrar-se. Cantaran, diran el poema a ritme de rap. Sisplau, Lucas, vols venir a rapejar amb aquests nens? Hola.
em dic Lucas i vinc d'Uruguai. I ara us contaré un poema en rap. Escuela Bola del Mar, hoy te quiero decir que este día estoy muy feliz. Me voy a un sitio nuevo donde habrá nuevas ilusiones entre un partido de campeones, donde tendré que luchar para conseguir más ilusiones. Yo sé que puedo conseguirlo, porque tengo fe en mí mismo. Esto para mí es como un gran alivio. Al ritmo del rap me despido de la Escuela Bola del Mar. I finalment, a ritme de rap, uns nens molt especials perquè estan amb nosaltres des del començament de l'escola. Hassan i Hussein! Hola, em dic Hussein Samanó i el meu germà Hassan Samanó. Venim del Marroc i hem preparat un poema en ritme de rap. Este colegio es un sueño de una hada desesperada. Después de mi llegada llegó un momento de decir adiós a este colegio tan bueno. Esta escuela, hay muchos sueños cuando éramos pequeños. Nos despedimos de Bola del Mar, una escuela genial. Es difícil olvidar estos años desesperados donde todos nos han ayudado. A Escuela Bola del Mar es difícil olvidar. Escuela Bola del Mar, os quiero decir una cosa genial. Escuela Bola del Mar, eres una escuela especial. Escuela Bola del Mar, la puedes encontrar abajo del mar. Yo quiero mirar al presente y no quiero tener malos recuerdos de aquellos y dejar. Marisa me has enseñado a rapear y a esperar cuando me pegaban y me maltrataban y me odiaban. Escuela Bola del Mar, estarás en mi corazón y esa es mi canción. ¡Felicidades! Y ahora, los compañeros de SIESTA, representados por Marta y unos alumnos, también se van a despedir. Hola, som el Lluc i la Laura i us hem escrit una cosa perquè sempre ens recordeu. Volem dir unes paraules en nom de tot el sisè. Per començar, volem agrair el suport de tots els professors que ens han animat durant tot el temps. En segon lloc, volem dir que hem tingut molts moments junts i que sapigueu que mai us oblidareu. I per acabar, volem dir a tots els nens i nenes que ens ho hem passat molt bé junts. Adeu, us trobarem a faltar. Escola Bola del Mar. Me salva ir en la selva de charas con salvia sabia. No te despistes, sobran matices. Perdí el norte en la parra sabiendo que tenía que volver a mis raíces. Por el no me olvides, recibes lo que das lo que recibes.